Els bus i els trens seran gratuïts tot el 2023 per als residents, que és una altra manera de dir que com que el bus i els trens van plens a rebentar i tu aniràs com una puta sardina escabetxada allà de dins, t'ho faran gratis. Que no importa si has d'ensumar la pudor del veïnat, com que és gratis, no te pots queixar. Muts i a gavi, saps què t'ho vull dir? Tampoc no importa si confies en agafar el transport públic per arribar a lloc a una hora determinada. Si passa i va plor, te fots, ja en passarà un altre. Això deu venir de quan a Mallorca li deien la isla de la calma. No, ara xerrant clar, tot això ve d'una partida de 43 milions d'euros que han duit de Madrid per tal de pagar el transport públic en els residents de Can Nostra. Jo no he estat mai molt de números, però si dividim 43 milions d'euros entre un preu mitjà d'un bitllet de 3,60, surten que més o manco cada any podrem fer 12 milions de viatges. El missatge que ens envia el govern és que hem de fer turisme a Can Nostra. Sí, és que vos ho han de dir tot, cagues Judes. Que no importa si heu d'anar a la feina o no. Vosaltres agafau el transport públic, que és gratis, i visiteu pobles o llocs com, jo que sé, Pina, Ariany, Lluc, aquells llocs que sempre has volgut visitar i que sempre qualcú te diu no has estat mai, no apareixes d'aquí. I és igual si vas en aquells llocs i no arribes avui, ja arribaràs. És igual si no hi ha bones connexions, ja els trobaràs. És igual si no hi ha moltes freqüències, ja en faran més. En total, a veure, de la ràdio FM en català freqüències n'hi ha molt poques, saps què t'ho vull dir? I no mos queixam. Lo important és pujar en el transport públic i fer turisme. Fer tot allò que sempre volies fer. Jo, per exemple, com a solleric, tinc moltes ganes d'anar a Falanich i demanar una panada de xíxols, a veure que me donen, saps què t'ho vull dir? O anar en el torrent de Parells i donar gràcies a la Mare de Déu de Lluc per haver arribat i haver agafat un bon colocón de biodraminar també. O jo que sé, agafar el bus per anar a fer cua en el Caló del Moro. Coses turístiques que se fan a Mallorca. I tot això ara ho podràs fer gràcies a la gratuïtat del transport públic per als residents. Que clar, que millor invertir 43 milions d'euros perquè els mallorquins no mos gastem ni un puta duro per pujar en el transport públic que no invertir-ho, jo que sé, en nous trens, nous busos. Això seria massa. A mi això me fa l'efecte que serà pa per avui i fam per demà. Pensar-hi.